me. Think what you miss. Bon dia, avui JN Producciones estem en la localitat de Sant Rafael del Riu. Estem aquí, bueno, ja ho veuen vostès, no? Primer que n'hi ha que dir que estem darrere nostre el nou ajuntament d'aquesta localitat que està pròximament a inaugurar-se, no? Un gran treball que també ha fet l'equip de govern d'aquesta localitat per modernitzar les instal·lacions municipals, no? I en aquest ajuntament és una clara mostra de l'ímpetu i de les ganes de progressar d'aquesta localitat del nord de Castelló, no? Bueno, avui estem aquí per anunciar-vos ja les pròximes festes majors d'aquesta localitat, que són del 13 al 22 de juliol. Una àmplia programació d'actes i el més interessant que agrupa a tot classe de públics, no? Des de gent gran fins a la gent més menuda. I això és interessant, no? Que l'Ajuntament també faci activitats per tot el públic, no solament de Sant Rafael, perquè també ens consta que molta gent de les nostres comarques ve a disfrutar de les festes de Sant Rafael del Riu, no? I perquè ens parli una miqueta d'aquest ampli programa de festes, tenim a la regidora de festes a Salomé Alemany Borja. Salomé, molt bon dia. Molt bon dia. Bueno, escolta, vostès tenen tot, Tenen un ajuntament nou, tenen una piscina en sal i tenen aquí una placeta, una rotonda a l'entrada del poble meravellosa. I avui, claro, un sol esplèndid. Sí, bueno, sempre, lo del sol sempre ens caracteritza, la veritat. Pues bueno, sí, són tres coses bastant importants d'aquest municipi. Bueno, Salomé, quan inaugurarem l'Ajuntament? En plenes festes o després de les festes? Suposo que després de les festes, perquè falta una segona fase que començarà en breu i ja tan pront estigui acabada, doncs llavors ja procedirem a la inauguració. Escolta, quina modernor, no? Pues sí, la veritat, a mi m'encanta. Ha influenciat vostè en els colors de la fatxada? Pues la veritat que l'arquitecte quan va portar els planos, pues enseguida, o sea, va ser, sí, esto. O sigui que ja influïx també vostè ja en l'elecció dels colors de la fatxada. No, hombre, tampoc no dic això, en consens. Però sí, és una part important, vull dir, m'agrada moltíssim. Bueno, és molt important. A part de regidor de festes, també és de? Bueno, porto cultura, porto mancomunitat, bueno, algunes coses més. Escolta, això és interessant, Cultura i festes, igual que en moltes poblacions. Per què el regidor de festes també és el de cultura? No sé, sempre van lligats, no sé per què, suposo que tot deu anar una mica unido de la mano, no? Bueno, és el que estem dient, no? Festa, n'hi ha que conservar la cultura anteriors i la cultura també és festa. Sí, tot va liat. Efectivament. Bueno, Salomé, nos estem aquí enrotllant una miqueta. El dia 13 al 22, una nova edició de les festes majors de Sant Rafael del Riu, no? És el que he dit en la presentació. Un programa carregat d'actes, però també pensant en tot classe de públic. Sí, intentem abarcar tot el màxim d'edats perquè tots puguen disfrutar de les festes d'una manera equitativa. Desde luego, perquè jo me lo està repassant, dic, carai, esta gent no descansarà mai. Pues bueno, si vols estar tot, pues quasi que no. Efectivament. Bueno, comencem el dia 13, no? Les festes, diguem, la programació és en dissabte, però vostès ja en divendres, dia 13, ja comencen en l'obertura de la terrassa jove. Sí. És el 9è aniversari ja. Sí, bueno, ja tots els anys, diguéssim, sempre són els joves els que donen el primer acte de les festes, encara que oficialment siguin sol demà quan comencen, però sí, és com una nit jove per anar calentant motors. Efectivament, bueno, però n'hi ha que dir que sempre anem a la fetge important que és el dissabte, no? A partir de les 8 la despertar, a les 12 el volteo general de campanes, perquè el que no s'hagi enterat s'entere que ja esteu en festes, no? Bueno, enguany tenim com a novetat lo de la despertar, que el grup de tabalers d'aquí de Sant Rafael, del Faristol, han volgut ficar a terme, no?, per dir, vamos a empezar las fiestas de una manera diferente. Bueno, Salomé, el que veig és que totes les associacions culturals del poble també entren, no?, en la novetat aquesta del Faristol. Sí, bueno, ells fan la intenció de sortir des d'aquí en la despertar, en totes les dames i la reina. A les 8 del matí, ja? A les 8 del matí, ja. O sigui que ja les faran matinar ja. I vais a currar-vos el... Escolteu,
la gent jove s'hi va a la terrassa a les 8 del matí i està de peu ja. Jo crec que no citaran. Empalmaran ja per sortir i també per fer la despertar, no? Sí, sí. Bueno, també és important, no?, que les associacions del poble estiguin totes, no a l'ordre de l'Ajuntament, però que col·laboren, no? Sí, no, sempre han col·laborat en tot, intenten estar en tot el que es necessita, o sea, que no es pot dir absolutament res. O sea, part del programa està basat en el que fan ells, o sea, s'impliquen moltíssim, o sea, que no pots... Vostè com regidora no se pot queixar de la col·laboració d'ells. Para res, desde luego. Bueno, i comencem ja l'acte, diguem, més emocionant i més d'una estarà nerviosa a partir de les 10:30 de la tarda de la nit, 22:30, perquè és la recepció en l'Ajuntament d'autoritats i sobretot aquesta reina i dames que després de mitja hora prendran poder, se pot dir, de Sant Rafael, no? Després un passacalles fins a la plaça i la posterior proclamació. Sí, bueno, jo suposo que per a les dames és el moment més emocionant que tenen, és la culminació, no?, d'este mandato, i jo, per a mi, és un dels actes més bonics de les festes. Sí, perquè vostè, anys atrás, ja va disfrutar també, com persona, no? Sí, que vaig disfrutar ja fa molts anys. Per això vostè ja sap el que passa amb les xiquetes quan munten a l'escenari, no? Hombre, claro. Què se sent? Perquè jo mai he muntat a un escenari. Hombre, jo això no m'ho crec, que no he pujat vostè a un escenari. Home, però no m'han ficat la banda, va, millor dit, va. Bueno, pues, és que no sé, no tenia explicació, és una cosa... Emoció, vergonya, hasta que viure, és tot, és un acúmulo de situacions. Escolta, jo coneixent-la a vostè, vergonya? Sí, però sí, a veure, que tots te miren, eres el centre d'atenció, això quan eres menut... O sigui, que tots els ulls te miren, no? Quan eres menut, esto... Imposa, no? Imposa. Què les recomanaria? Que disfruten, que gaudisquen, que s'ho passen bé, que disfruten. Que disfruten més que res. Bueno, un acte molt important també, el marco, no?, en la plaça Juan Carlos I, és? Sí, plaça Juan Carlos. És un marco incomparable, també. Sí, bueno, és que sempre ha sigut allí, o sea, des de fa moltíssims anys, les festes, com sabreu, sempre se feien al centre del poble a tots els municipis. Aquí s'ha seguit, sí que va estar uns anys que se feia a fora, però bueno, ara s'ha tornat a recuperar dins i la veritat, molt bé. Que bonico és recuperar els costums ancestrals, se pot dir, eh? És bonico, i per això vostè és la regidora de Cultura. Per això serà. Per això serà, no? Bueno, també part important és el mantenedor de les festes. L'any passat va ser espectacular, eh? Sí. I este any aquí toca. Bueno, pues este any toca una persona també molt vinculada aquí en este municipi. Els seus pares sí que és veritat que van estar vivint a fora, però sempre a l'estiu venien aquí, o sea, tant com podien, i bueno, el fill, pues igual, o sea, són persones que estimen el poble. Aquí, no? N'hi ha que dir que el mantenedor és Evencio de los Aires Roe. Roe, que és típic d'aquí, no? Roe. Sí. O sigui, una persona molt vinculada als seus pares aquí a Sant Rafael, no? Sí, exactament. Bueno, això és important també, no?, que la gent reconeixi com l'any passat i aquest any gent que té rails d'aquí de Sant Rafael, no? I després el ball típic, no? Vostè el ballarà? Home, jo això ho deixo per a les dames i les reines. Home, però la regidora també té que ballar. Bueno, després. Ah, vale. Jo pensava, mira, deixa la càmera i ballaràs amb mi. Vale, va. Sí. Ui, tinc l'agenda ja molt apretada, eh? Sí, me pareix que sí. Sí, no? Se compromet a moltes coses. Bueno. Mentre les poguessin complir. Bueno, ja ho han vist vostè, no? Hem canviat de situació, perquè vostès veien també el pati del nou Ajuntament. Des de luego una meravella, la decoració. No sé, le preguntarem a Salomé si ella també ha influenciat en algo d'aquest decorat d'aquí. Pedra, i a darrere nostra tenim una font que és del 1917 o una coseta així, després ja parlarem d'ella. Bueno, Salomé, quin marco més incomparable també tenen vostès, quin pati, no? Aquí per fer el caferet després també, no? No estaria mal. No estaria mal, no? Bueno, passem al diumenge, dia 15, que és la missa en honor a Santa Àgueda i homenatge a la sòcia de més edat del club. Sí, bueno, pues cada any van fent un homenatge a les sòcies que per edat, claro, van descartant,
I doncs, bueno, enguany li ha tocat a la senyora Pilar Calduc. Pilar Calduc. Vostè va ser reina o dames en la seva època, Pilar? Si en cas ho preguntarem el dia que la veiguéssim. Jo crec que no. No? No. Bueno, com estem dient, no? Hem parlat de jóvens, hem passat de la proclamació, hem passat de la gent ja una miqueta més major. També n'hi ha, com és normal en les festes de la nostra població, el món del bou, no? Durant pràcticament tots els dies de festes estan els bous, no? Bous de plaça, bous volat, o sigui, tot una miqueta que el món del bou també està dins de les festes de Sant Rafael, que són del 13 al 22 de juliol. Què destacaríem ja més el dilluns? Bueno, el dilluns és la patrona del nostre municipi, la Mare de Déu del Carmen, i bueno, lo inconfundible és la missa i la processó en honor a ella per tot el municipi. La festa de la patrona del poble, la Virgen del Carmen. Sí, exactament. Curiós, no? Sí. Virgen del Carmen sempre se relaciona en el món de la mar. Pues bueno, aquí estem a mitjan camí. Sí, per això vostès la piscina la tenen salada. Claro, per això. Per anar a compensar una miqueta, no? Claro, para no... Però també és bonico, no? La patrona. Sí, a veure... Processó i tot. Sí, a veure, per a un Sant Rafaelenc, pues, el dia de la patrona pues, és molt emotiu, és molt arraigat per a ell. I com que a vostè li costa que venen molt de Sant Rafaelins, com se diuen? Sant Rafaelins, no? Bueno, això sempre hi ha dubte, que si són per això ho Sant dic, per això Rafaelins, s'ho són pregunta. Sant Rafaelencs. Jo sempre me dirigeixo a Sant Rafaelencs, no? Però... I Sant Rafaelenques. Sí. Vostè li costa o sap si per este dia de la patrona venen molts que estan vivint fora? Home, la veritat és que quan és un entre setmana sempre fluixeja una mica perquè, clar, aquí sí que és festa local, però a fora no. Llavors sí que hi ha una miqueta menys de gent, però sí cau en fin de setmana moltíssima gent de fora que té arrels aquí i viu fora, sí que ve. Després està el campionat de birles i també una cosa molt important, no? A les 22 hores, la ballada popular. Sí, bueno, la ballada popular és per a tots, tota la gent del municipi que vulgui participar. No fa falta anar vestits, que ells sempre diuen, no? Perquè la gent... Com, tenen que anar despullats? Despullats, no. Ah, no fa falta que vagin vestits? Vestits de regional, o sigui, és una cosa més de peu pla. Però poden anar vestits també tradicionals? Si volen, sí, però ja t'he dit que és més popular perquè tota la gent pugui participar sense cap vergonya i sense... I on se realitza a la plaça Juan Carlos I, no? Sí, a la plaça Joan Carles. Muy bien. Llavors ja passem al dimarts, que és la recepció en el hogar del jubilado, donde se programarà també a la reina de la tercera edat. Sí, vamos, tots els anys també els jubilats fan la seva festa. Sempre van haver uns anys que per motius que la gent no volia no tenien reina, ara ja fa uns anyets que tornen a recuperar-ho. Enguany és Marina, una senyora d'aquí del poble també molt volguda, i bueno, l'enhorabona tant per a ella com per a Pilar, les dos. Desde luego es bonito, ¿no? Mira, los chiquets de las escolas están pasando ahora. ¡Hola! ¡Hola! Mira, hola, mira. Escolta, sí que n'hi ha joventut en Sant Rafael, ¿no? Sí, en gràcia de Déu, sí. Sí, desde luego, la escoleta d'estiu, ¿no? L'escoleta d'estiu. Desde luego, eso es vida al poble també, no? Veure la gent jove com va creixent. Home, un poble sense xiquets és un poble mort. Muy bien. Bueno, continuem. Hem passat al dimarts 17, gincana fotogràfica. Sí, Què és això? Enguany també és una de les novetats. Mira, nos podem fer una foto ara, i la fiquem al concurs? No és així, no és així. Enguany també és una de les novetats, és una gincana on se faran fotos del municipi de llocs molt concrets. No, una cosa, no un lloc molt concret, una cosa molt concreta. I tu el que has de fer és trobar aquesta cosa. I se pot saber quina és? Ah, no, això seran fotos i la gent ha de trobar aquestes fotos que nosaltres... Com una gincana que tens que anar fent diversos recorreguts, no? En grups, sí. Lo més normal és que hi hagin grups i que busquen aquestes imatges que seran del municipi. I el premi?
Un pernil. No sé si apuntar-me, ¿nos apuntem? Ja, si vols. Després un pernilet, pa amb tomata, oli... El que passa és que jo no podré perquè ja, jo sabré les imatges, guanyaríem, no pot ser. Bueno, pues me l'ha xivat una miqueta i ja està. No. Bueno, passem al dimecres dia 18, no? Una cosa també molt interessant ara que hem vist passar a l'escoleta, no? Taller d'educació vial. Sí, també és una altra de les novetats. L'associació de l'AMPA fa estos tallers vials per ensenyar-los als xiquets l'educació vial, que trobo molt interessant, des de luego, perquè una bona... Sàpiga la circulació, La circulació és una manera de conduir bé a largo termini. I sobretot, ara les recomano als xiquets que nos estiguen veient, que això va dedicat també als xiquets, sobretot, no? Que quan vagin per les bicicletes, que no vagin per les aceres, que vagin per la carretera. Bueno, això també pot ser, no? Que més d'un susto n'ha vingut, Bueno, n'hi ha que fer que durant totes les setmanes pues, n'hi ha diversos concursos de guinyó, taller de manualitats, no? Les birles, per no deixar-nos a ningú, no? Que estiguen dins de les festes. El dimecres 22, a les 22 hores, el sopar de sobaquillo. Aquí sí que està ple, això. Sí, bueno, el sopar de sobaquillo se fa cada un al seu carrer, no? I sí, si passes per tots els carrers veus gent sopant en família, en amics, en gent del carrer, tot. Això és com un sopar a la fresca, no? Se pot dir? Sí, el que seria pa i porta, que es diu allà baix. Muy bien. No? N'hi ha actes que se les poden denominar 23 coses, no? Sí. Sopa de sobaquillo, sopa a la fresca, el pa i porta... Sí, I aquí què diu? No, nosaltres li diem de sobaquillo, que no sé si és correctament escrit, no? Però bueno, és que hi ha puestos que es diu de cabasset. El cabasset també? De cabasset, no sé. No, estem parlant de cultura ara, Sí. És curiós, Bueno, i l'Ajuntament, com no, regala el cava, no? Sí, sempre, també. No, més que l'Ajuntament és la Comissió de Festes, és la que està detrás. I el pressupost per la Comissió de Festes, l'Ajuntament se porta bé? Bueno, no, la Comissió de Festes és ella tot sola, o sea... No té subvenció? No, les associacions no tenen subvenció aquí a Sant Rafael. Ja fa anys que es va tindre que traure, per motius econòmics. Sí. I així, o sigui, la Comissió de Festes és la que s'organitza, la que se preocupa tot, amb la col·laboració de vostè, claro. Claro, sí. Perquè vostè serà la que encapçala la Comissió de Festes. Llavors, com se manté? Bueno, pues en lo que se trau de la barra, per exemple, és el que finança pues, aquestes petites coses. Pues, escolta, pues la barra té que funcionar perquè vostès vaya sèrie d'actes que tenen. L'Ajuntament és el que finança les orquestes, que és el que més diners. Jo volia això, saber si l'Ajuntament col·laborava, home. Claro, això sí, però no és en la Comissió de Festes, sinó... O sigui que les orquestes pràcticament totes les nits, no? Bueno, les nits fortes no, o sigui, són 4 nits d'orquestra i ja està. Ja va, ja. Ja va, ja. El dijous, dia d'Àneu, també tirada de birles infantils. I una cosa que també és interessant, no? Ara que fa calor i tot això, el correbar i fiesta de l'aigua. Sí, és una de les coses que és un referent d'aquí de la comarca, vull dir, ve moltíssima gent de fora. És una festa que també van ser els jovens la primera vegada que la van instaurar, i la veritat que funciona molt bé, té molta acceptació i aporta molta gent. I l'aigua d'on la treuen? Pues del municipi. Sí, perquè del pantano no veus com està. Del pantano està una mica... Bueno, és igual, però d'aigua n'hi ha suficient perquè es banyin tots i a disfrutar-lo. Enguany la restringirem un poc i ja està. Bueno, i després de córrer i de dutxar-se, a les 21 hores la sardinada popular. Sí, la sardinada i musclada, que també ja fa uns quants anys que se fa. També és una de les festes que més gent aporta. I bueno, la veritat és que fa molt de goig veure tota la gent allí, a l'Avinguda del Riu, assentats, vull dir, molt bé. Però n'hi ha que fer la salvetat, que pot ser un dels únics actes que es té que treure el tíquet, no? Sí, bueno, n'hi ha alguns, tot el que són menjades, des de ja fa temps que es té que treure tíquet perquè no pots valorar mai la gent que te pot vindre sense una previsió. Que sempre és interessant, no?, perquè després les sardinades i els musclos arriben per tots. La sardinada sí que és veritat que ja fa anys era gratuïta, era una festa gratuïta. Però ja te dic, va arribar un moment que era incontrolable, llavors s'ha de ficar. Això degut a la gran quantitat de gent que venia. De gent que venia, o sigui, clar, va arribar un moment que es va tindre que ficar un marco, un límit, perquè si no era inviable. A l'Avinguda del Riu.
a l'Avinguda del Tocant Riu. la frontera. Tocant la frontera. Ai, carai. Bueno, passem també a... Lo bonic és recuperar coses, no? També, recuperar actes. I és el que vostès faran el divendres, dia 20, no? A partir de les 12 del migdia, el baile del vermut. Sí, el ball del vermut, que també, bueno, això parlaries amb els nostres pares i te dirien, ui, sí que anàvem, no sé què. Era una tradició que s'havia perdut. Ara, per lo que veus per este contorn, es torna a recuperar bastant el ball de vermut a molts de municipis i, bueno, i aquí pues, també ho intentarem. Escolta, ja que és el ball del vermut, el que podien fer, el que fan a Vinaròs també, la carrera de camareros. Ah, sí? No sabia jo Sí, això. sí, mira, ja le dono una idea per l'any que ve. Ah, bueno, molt el bé. dia del baile del vermut se podia fer la carrera de camareros. Molt bé. Que aquí a Sant Rafael també teniu una gastronomia. Sí, bueno, o sea, algo. Sí. Podrían fer-lo aquí. Jo me imagino a Iván, la bandeja corrents per aquí per guanyar el títol. Segur. Bueno, a punt d'inaugurar ja, no? No, encara tardarem. Encara tardarem. No parlem ara de l'Ajuntament, parlem del restaurant Sant Rafael de Benicarló. Bueno, continuem. Se torna a realitzar el circuit de seguretat, bous envolats i a la nit, una altra vegada, l'orquestra. Sí. Les orquestres funcionen? La gent acudeix a les orquestres? Sí, Al ball? a veure, tenim, en gràcia de Déu, o sea, estos anys les festes de Sant Rafael són un referent de la comarca. O sea, sí que ven moltíssima gent de fora. Les orquestes que venen tenen seguidors, o sea, que ja això ja t'assegura... Són afamades, no? Sí, ja t'assegura un punt. És gratuït, que això també t'ho assegura encara més. O sea, són un referent d'esta comarca. Escolta, per ser una referent en el món de la música, vostè, el representant de les orquestes, les pega canya perquè vinguen? Home, claro. O sigui, triomfar en Sant Rafael le obren les portes a les demés poblacions, no? Claro que sí. Sí? Sí. Ai, calla, me faré una orquestra, a veure. A veure, sí. Sí, però jo no de cantant no, de cantant no. Passem també a un acte molt important que és el dissabte 21 a les 2 de la tarda, la paella popular. Aquí, no sé, hem menjat molt ja estos dies, Sí, bueno, el que sempre diem, no? Tot acaba en menjades. Però sí, bueno, la paella també és una de les coses que més porta, més gent acudix, i ja és un mèrit, perquè després de la son que patixes i la calor que fa, encara que estigués baix cobert... Sí, però vostè ha vist si el cel és sabio? Sí. No s'ha dit, mira, estos dos s'estan torrant, dic, vaig a tapar-me una miqueta en els núvols i se nota la fresqueta, Sí, que és veritat. Per això ho dic. Bueno, paella popular és el que estem dient, no? A vegades, i com que cau el dissabte, aquí sí que poden vindre molts rafalencs, no? Com era? Sí, Sant Rafaelencs. Sant Rafaelencs i Sant Rafaelenques, no? De fora, Sí. poden aprofitar el dia de la paella. No, hi ha pares que venen, o sea, és Ja una per cosa... si venen, no? Sí, per segur. Bueno, y después una cosa que no sé, el concurs de tirada de jamón. Bueno, pues sí, és una modalitat que fem tant per a homes com per a dones, que potser sigui una de les coses que més m'agrada de festes, perquè... O sea, que vostè participa. Sí. Sí? Sí. I s'han portat algun any el Sí, pernil? sí, també. Ah, vostè era el que tirava el de plàstic, no? Són els de plàstic, no en tirem, són de plàstic, no els tirem De carne i hueso. De carne i hueso. I la veritat que sí, després de la paella, pues bueno, pues... Poc que enxarem, després No, de la de força paella. no en tens molta, però bueno, ho intentes. Bueno, continuem després per la tarda els bous envolats i també, ojo, baile con la orquesta Platea. Sí. Esta és afamada, esta, Bueno, pues mira, és de les primers pobles, quan ella es va formar va ser un dels primers pobles que va gent vindre. de la nostra comarca. Sí, són gent de Benicarló, la gran majoria, i la veritat que jo me sembla que des de que van vindre aquí és una orquestra que ha anat A més, no? a més. Per això vostè, al representant, les té que demanar, escolta, rebaixa, perquè el que triomfa aquí, el que he dit abans, no? Obren les portes a les més poblacions. Després també continuem el dissabte, perquè el dissabte està carregat d'actes, a les 2:30 de la matinada, per això ha dit que la gent no descansi i no dorm, apertura de Terra de Joven en Memorials. Sí, O sigui, molts de jockeys venen aquest dia. Molts, estrany. Ese sí que serà a tope, això. Sí, és que a part s'acaba super tard, o sea que la gent vol festa. Vol festa. Vol festa. Carai. Bueno, passem ja pràcticament a la finalització de les festes, no? El diumenge, dia 22, missa en honor de Sant Cristóbal,
con la tradicional bendició de vehículos. Sí, també, o sea, és tradicional que l'últim diumenge de festes se faci la festa de Sant Cristóbal i Molts de cotxes? bastants. Sí? Sí, és el que t'he dit, que després d'un fin de setmana llarg, de molt de dormir, de poc dormir, Una miqueta de relax va bé, no? sí, I com que no s'ha agafat el cotxe durant tota la setmana, aquell dia s'agafa. s'agafa, claro. i se ¿Vostè ve. lo venderá el coche? Normalment no. No? No. Perquè té que estar al puesto, no? Sí. És les tasques, les tasques de regidora. Sí. També una cosa nova, no? Se pot dir. A les 7 de la tarda, actuació del baile flamenco de la Casa d'Andalucía. Sí, són un grup de la Sénia en el que hi ha algun xic d'aquí de Sant Rafael que vaya allí i bueno, tots els anys també s'ofereixen a vindre a fer l'actuació i bueno, la veritat estan molt bé. Doncs molt bé. Passem també al diumenge mateix, que és la finalització de les festes, a les 22 hores, un sopar popular d'estofado de ternera. Aquí també se té que demanar tíquet, però, escolta, el que diu vostè, pensaven que seria un dia de relax, sopar popular. Sí, bueno, però acabes ja la festa en el sopar, te fan el sopar, què vols més? Mires els O focs... sigui que aquesta setmana vostè no es cura. No. Ni fa el dinar ni Per a res. res. Ara, carai. Per a res. Lo poc que dormo, ja està. Bueno, però no serà tant, Bueno, no serà bueno. tant. Home, el que sí que està clar és una cosa, que perquè surti tot a l'ordre, vostè és la cap visible, això està clar, però també tindrà ajudants, no?, que estaran controlant. Sí, Que també n'hi ha que agrair a aquesta gent, no? Hombre, pues, la comissió de festes està al costat, les associacions estan al costat i, com no, l'equip de govern, que també està al costat. Vull dir, una feina que sí que és meua, pues, intenten ajudar-me en tot el que poden, perquè ja saben que jo no puc arribar a tot. Sí, perquè, ojo, jo solament feia que passar pàgines, i no sé si he passat 4 o 5 pàgines, I després del sopar ja arriba el moment trist, però d'alegria, no?, que és els focs artificials, no?, que és el que dona la finalització de les festes, però ja comencen les de l'any pròxim. Sí, jo sempre dic que quan acabes, quan veus l'últim foc, ja comences a pensar què faràs l'any que ve. I vostè ja està pensant? Bueno, encara no he arribat al foc, encara estic pensant en estes després ja. No, és que coneixent a vostè ja penso que després del repàs que hem fet, diu, ui, això no m'agrada o tinc que canviar-lo. Bueno, això Encara segur. no, no? O sigui que en l'últim coet que surtiga, quan faci pam i la gent aplaudisca, vostè ja està pensant en les del Ja 2019? Sí, Això vol dir que se tornarà a presentar a l'equip de govern? no se sabe. Jo no l'entenc. Quan arribem en aquest punt de l'entrevista, com que és que n'hi ha poblacions que l'agafa el canvi, se pot dir, no? Si n'hi ha canvi o continuïtat de les pròximes eleccions. I tots me contesten el mateix. És una època molt difícil perquè, vull dir, m'he trobat diverses vegades, no?, que surtes d'unes eleccions i tens les festes ahir. Ja muntades per l'anterior equip de govern o la continuïtat. Sí, perquè no pots esperar-te a última hora. Perquè no sé quan seran les eleccions l'any que ve, però suposo que seran a finals de maig, antes no s'instituís l'Ajuntament nou, serà mitjan juny, doncs... Pels, quasi. En un mes tens festes, no te pots arriesgar. O sigui que vostè no m'ha confirmat res, No li confirmo res. d'això? No, però jo crec que vostè ho té clar. Segur que ho tinc clar. Sí? Sí. Bueno, ara com que estem en primàries i tot això, vostè per l'any que ve ho té clar? Sí, claríssim. Bueno, ja anirem sobre la pista. Hombre, este ajuntament se té que inaugurar... Bueno, s'inaugurarà abans, no? Sí. Però... Dins d'enguany s'inaugurarà, sí. No, és que estic fent això a veure si me contesta, però no. L'aguanta. Bueno, Salomé, també nos hem enterat d'una altra cosa, Ah, sí? que vostè té un altre cargo. Un altre cargo? Sí? Sí. A part de regidor de festes i de cultura, vostè l'altre dia va fer la primera celebració civil. Ah! Sí, bueno, vaig celebrar una boda, la meva primera boda. Molt emotiva perquè suposo que no tots poden dir que pots casar la teva fillola, neboda, tot. Va ser un dels papers més durs de la meva vida. Més que de regidora? Sí, Sí? perquè allí hi ha sentiments. Claro. I De per mig. mireu si n'hi ha sentiments que nos hem enterat que al nòvio li va dir has guanyat
No, no, no. No, dos sogres, no? Jo Com? sempre, A veure. quan el vaig conèixer, sempre li dia tu no tens una sogra, ne tens dos. Ojo, los que vinguéssiu a casar-vos en Salomé, ojo, eh? Bueno, també és bonic això, no?, el poder casar a la fillola. Sí, jo la veritat, dient que va ser un dels papers més difícils de la meva vida pel sentiment que aportava el que era, m'haguera penat no haver-ho fet, està claríssim, o sigui, va ser fantàstic. Mire, En llàgrimes i tot, encara que no m'agrada plorar és que en llàgrimes i és que tot. és el que anava a dir. En tota l'entrevista estava emocionat, però quan parlem d'això, els Sí. ullets l'ha brillat, a pesar de les ulleres de sol que té, sí. le brillaven, eh? És que era molt emocionant, molt. Bueno, Salomé, alemán, Borja, nos marcarem un ballet? Claro que sí. Sí, no? El dia de la programació? Sí. Sí? Sí. I qui gravarà? Mari Carmen? Mari Carmen? Vale. Bueno, ja per finalitzar, el que sí que m'agradaria que convidesses, no, a tot el que no sé que veiem per televisió, per internet, redes socials, que del 13 al 22 de... Juliol, comencen les festes de Sant Rafael. Esteu tots invitats a tots els actes, a les orquestes, a la terrassa jove, a tot el que vulguéssiu vindre. No vos penarà per a res del món. I si us voleu casar per lo civil, ja sabeu que aquí Salomé està disposada a casar-vos. Salomé, enhorabona per l'ampli programa de festes. Cada vegada o lo esteu currant més. I la pregunta, al millor, me la contestarà dins de 4 o 5 mesos? No se sabe. No se sabe. Nosaltres insistirem. Enhorabona. Gràcies. Think what you miss.